La claror del sol hivernal, lletosa i apagada, amb prou feines travessava els núvols que cobrien la ciutat emmurallada. Els carrerons, amb cases de façanes triangulars a banda i banda, eren humits i ventosos. I de tant en tant queia una mena de calamarsa que no era ni gel ni neu. S'havien acabat les classes del matí i ara un mar de nens sortia dispersant-se ràpidament per tot arreu. Els estudiants més grans caminaven amb dignitat, aferrant els llibres de text sota el braç esquerre, mentre que amb el dret remaven contra el vent en direcció al dinar.